Aquest cap de setmana és temps de menjar castanyes, moniatos i panellets. Ja és aquí la castanyada. Hi ha una trentena de parades de castanyes i moniatos a la ciutat i les pastisseries estan plenes d'una gran varietat de panellets. Als centres cívics trobareu un bon grapat d'activitats relacionades amb la castanyada i Tots Sants i també els cementiris de la ciutat, que organitzen tallers i ofereixen concerts de música clàssica. Torna al paradís dels amants del manga aquest any amb l'arquitectura de Gaudí com un dels temes principals. El Saló del Manga arriba a la 21a edició i segueix creixent amb un total de 60.000 metres quadrats i més activitats i expositors que mai. Per Fira de Barcelona passaran autors destacats del gènere vinguts des del Japó, però també grans dibuixants locals. Una prova de l'èxit del Saló és que ja s'han esgotat les entrades de dissabte. Els documentals i la música s'uneixen en un dels festivals de cinema més especials de la ciutat. Torna l'inèdit. El transgressor documental sobre Daft Punk obre la programació d'enguany que inclou 50 pel·lícules sobre una gran diversitat de gèneres musicals. Un dels pilars del festival és l'aposta pel documental musical de caire polític i social. I finalment us proposem un esdeveniment on trobareu les darreres tendències en arts visuals. És el Mira Festival, que programa 33 concerts, 9 instal·lacions i una vintena d'artistes visuals, a més de conferències, tallers i projeccions. En total, més de 50 activitats que es duran a terme en 3 espais de la ciutat: l'Art Santa Mònica, la Fabra i Coats i el Resmetàs. Teniu moltes activitats per triar. Gaudiu del cap de setmana.